Aquest passat divendres, el Pati Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona va ser el marc de l'entrega de guardons de la primera edició del Premi organitzat pel Centre de Prospectiva i Anàlisi dels Castells, CEPAC, per a treballs universitaris de temàtica castellera. El guanyador del primer premi va ser l'estudiant de la Universitat de Girona, Pau Roig, per un treball sobre l'aparició de noves propostes turístiques al voltant del món casteller. També es va tregar un accèssit a l'estudiant de la URB, Belén Moreno, per un treball sobre els drets televisius del món casteller. El treball guanyador va destacar propostes turístiques presents i futures, com Tarragona Ciutat de Castells o el projecte del Museu Casteller de Valls, com a exemple de bones pràctiques per apropar el món casteller als visitants. Sobretot es tracta de planificació, perquè estem parlant d'un patrimoni material i és qüestió de que el turisme no afecti aquesta tradició. Aleshores es tracta d'agafar-ho en un moment com ara i començar-ho a planificar perquè no passi, no tingui un efecte negatiu a la tradició. Però el visitant pot anar a una actuació perfectament, però es tracta més, jo crec, de que vagi als assajos, potser en grups reduïts, per no alterar la rutina, perquè així pot entendre el que hi ha al darrere.